Doncs em dic Mònica Ubalde i faig recerca en salut urbana i salut planetària. Des de molt petita sempre he sigut una nena molt curiosa i sempre em preguntava el perquè de les coses, com funcionen, per què serveixen, i no sabia ben bé què estudiar, però sí que tenia molt clar que m'agradava molt els éssers vius, l'ésser humà, la natura i com era la interrelació entre tots. I això em va portar a estudiar biologia, mai m'havia plantejat ni tenia clar què estudiar, vaig estudiar biologia i em vaig especialitzar en microbiologia i durant molt de temps vaig treballar a un laboratori d'anàlisis clínics on vaig aprendre moltes coses sobre com funciona el cos humà, però tenia altres preguntes que anaven una mica més enllà i que no es responien en aquella feina i que tenien a veure amb com emmalaltien les persones i com les condicions de vida o com ens desenvolupem podien afectar la nostra salut. I això em va dur a fer recerca, a decidir-me per fer recerca i fer un màster i després un doctorat en salut pública i biomedicina. I aquí és on vaig descobrir que la ciència ens dona respostes per entendre millor el món en el que vivim i també com es poden canviar les coses per fer-les millor i també una societat més justa i més saludable. Actualment treballo a l'IES Global, on tinc l'oportunitat d'investigar sobre qualitat de l'aire, per exemple, el clima, la relació entre el clima i la salut, també de la natura i la salut, i incorporant també ciència ciutadana, que és incorporar a les persones, a les comunitats, en el procés de la investigació. Alhora també m'he format recentment com a guia professional de banys de bosc i d'intervencions basades a la natura, de manera que he pogut portar aquesta evidència científica amb la que treballo i que dona coneixement, portar-ho realment a aquesta interacció i la connexió directa amb la natura i el benestar que produeix a les persones. El que més m'agrada de la meva feina com a científica és no només generar evidència científica, sinó poder utilitzar aquesta evidència i traslladar-la a la pràctica, perquè aquesta ciència, aquesta evidència no es quedi en articles científics, sinó en qüestions tangibles perquè generen un impacte i un canvi en el món real, en el benestar de les persones i també de l'entorn en el que vivim. El que li diria a una nena que es planteja o que vol ser científica és que no pensi que això és per persones que són genis i que treballen aïllats o aïllades en un laboratori, sinó que treballa en equip, que es permeti fer preguntes grans per pensar com es poden canviar les coses i que és necessària la seva mirada per incorporar a la ciència una mica més d'empatia, de sensibilitat i d'equitat, per pensar realment com podria ser la manera en què ens cuidem i cuidem el planeta en el que estem. I sobretot, li diria que la ciència en realitat és això, és persones que es fan preguntes per veure en realitat com es poden canviar les coses. Hola, soc Marta Ribes, soc investigadora postdoctoral a l'IES Global i faig recerca sobre epidemiologia del Noma. Bé, jo quan era xiqueta crec que tenia una admiració pels científics dels que ens parlaven a classe. Crec que m'atreia la complexitat de la ciència, veure persones que havien fet descobertes molt importants, que havien inventat objectes que utilitzàvem al dia a dia. Crec que tenia admiració per aquestes persones, però les veia com molt llunyanes. I va ser ja de més gran que vaig descobrir el programa Redes, que feia el divulgador .set. Era un programa on es feien entrevistes a investigadors d'arreu del món, en els seus centres de recerca, però també ensenyant la seva vida personal. I crec que això em va fer apropar-me més o veure que aquestes persones eren de carn i ossos i visualitzar-me com a científica jo mateixa. M'interessava més la part de neuropsicologia i per això vaig decidir estudiar ciències biomèdiques a Barcelona. Al final de la carrera vaig anar a París d'Erasmus i ja me vaig quedar per a fer un màster de neurociències cognitives, que era allò que jo havia volgut des d'abans de la carrera. Malgrat que era el que sempre havia volgut, vaig veure que
no era allò que jo m'havia imaginat o no em visualitzava treballant d'allò tota la vida. I per això vaig voler tornar a Barcelona a fer el màster de salut global i dedicar-me més a la part més social de la salut, entendre per què algunes persones tenen unes malalties i d'altres no. I durant el màster de salut global ens va pillar la pandèmia i va ser un moment molt dur, però també ens va fer donar-nos compte de que estàvem en el lloc correcte i que el que estàvem estudiant tenia tot el sentit del món. I ja allò em va permetre començar a participar en estudis d'epidemiologia de la Covid, el que es va continuar en un doctorat que havia de ser d'epidemiologia de la Covid-19. Però un altre cop vaig canviar el rumb completament i va ser perquè vaig veure un documental de Noma, que era una malaltia que jo no havia estudiat ni a la carrera ni al màster. És una malaltia que se'n diu oblidada, que afecta sobretot a nens vivint en situació de pobresa i els fa una gangrena a la cara que evoluciona molt ràpidament i que té una mortalitat molt elevada. I aquesta malaltia es coneix tan poc que a Moçambic, per exemple, no hi havia evidències científiques de que la malaltia continués existint. No obstant, nosaltres havíem escoltat algun dentista que ens havia dit que la malaltia sí existia allà. Llavors va ser quan vam decidir fer un estudi que proveís les evidències científiques per a poder afirmar científicament que sí, que encara n'hi ha Noma a Moçambic. Vam estar a Moçambic fent treball de camp, anant pels poblets, ensenyant pòsters a la gent i preguntant si coneixien algú que hagués patit aquella malaltia. I va ser molt fàcil identificar a persones que conegueren pacients de Noma, el que ens deia que la malaltia 100% continua existint al país. I des de llavors treballem en aquesta malaltia, es va convertir en el meu doctorat i en el que em dedico ara al 100%. Doncs a una nena, una xiqueta que volgués ser científica, jo li diria que és tan capaç com les persones a les que admira i que endavant, que faci el que més li agrada i que siga feliç. Hi, my name is Shannon O'Brien and I'm doing the doctorate here at IS Global. I didn't always know I wanted to work in science. When I was a little girl, what I knew is that I wanted to learn and explore. And that originally led me to study cinematography because I loved documentaries and National Geographic. But while I was studying cinematography, I realized what I loved about the documentaries was what they were about, was about conservation and history and culture. And so I ended up studying environmental science and gender studies, which is then what led me to live in Peru for 2 years, so I could live everything I'd learned firsthand. And while I was in Peru, I realized how important health was and how global health could really be something that I could be interested in. And so when I moved back from Peru, I ended up working with a global health organization, which then led me to want to study a master's in public health, which is what originally brought me here to Barcelona, Spain. While I was studying the master's, I realized how important science and investigation was. And so after the master's, I ended up deciding to pursue a doctorate in planetary health, which is what I'm doing now here at IS Global. And through this job and through this doctorate program, I've had the opportunity to travel to Bolivia in the Bolivian Amazon to teach about planetary health, as well as to try to study the impact that forest fires have in the Bolivian Amazon. And soon now, I will also be going to the forests of Indonesia to study similar topics. And in doing science, I realize it's what my journey has been leading me to all along. The love that I had since I was little for exploring and learning is really what I love about my job now, is that it's not a 9 to 5 in the same building, doing the same thing every day. And so what I would tell any young girl interested in science or wondering what she should do, I would say, follow your curiosities and don't be stuck in what you think you should do or who you think you are, but let yourself adapt and learn and explore, and your path will lead you to where you're meant to be. Em dic Saba Mohamed, soc dietista nutricionista i investigadora postdoctoral a l'Institut de Salut Global de Barcelona. Vaig arribar a Catalunya amb 13 anys de Pakistan per al procés de reagrupació familiar. El meu viatge cap a ciència és
resultat de molts factors, però l'observació és un dels principals. Perquè quan vaig entrar a la universitat per estudiar la nutrició humana i dietètica, vaig veure que hi ha moltes malalties que estan directament relacionades amb els nostres estils de vida, per exemple l'obesitat, la diabetis, que són molt més prevalents amb la comunitat pakistanesa en comparació amb altres grups ètnics i la població autòctona. S'ha vist que, degut al factor migratori, els hàbits alimentaris es queden molt afectats. L'estil de vida canvia, passen d'un estil de vida actiu a un estil de vida massa sedentari i això contribueix que l'aparença d'aquestes malalties sigui amb edats molt més primerenques en comparació a Pakistan. Concretament, aquestes malalties metabòliques són molt més prevalents en les dones pakistaneses en comparació amb els homes que resideixen a Catalunya. Elles han d'afrontar moltes més barreres culturals, moltes més barreres lingüístiques, burocràtiques. I a més, les dones pakistaneses també moltes vegades se'ls etiquetava com un dels col·lectius més invisibles de la ciutat de Barcelona. Per tant, la idea era fer un programa d'educació alimentària que no, a part de millorar els hàbits alimentaris, els coneixements alimentaris, l'estat nutricional, que també serveixi per apoderar aquestes dones perquè elles puguin esdevenir agents promotores o ambaixadores d'hàbits alimentaris saludables per a la seva comunitat. Ara ja defensada la tesi, he començat a treballar a l'IS Global com a investigadora postdoctoral i ara segueixo en la meva recerca, però també investigo en malalties hepàtiques. El que més m'agrada de la meva feina és això, és que la ciència al final és un camí que no s'acaba mai. Cada dia descobreixes algun nou, alguna nova curiositat que sí que t'agradaria investigar. Si jo plantejo una pregunta, doncs dic segurament, a veure, si intentem buscar la resposta a la ciència, segurament me'l donarà. Jo de petita mai havia pensat en que seré científica. L'únic que volia és escollir una professió que m'ajudés a aportar i fer que el món, que el meu entorn es converteixi en un lloc millor. A les dones joves d'origen divers o migrades, jo els voldria dir que a vegades tenim el camí el doble de complicat, ple d'obstacles, tenim moltes més dificultats, moltes més barreres que afrontar, però amb esforç i perseverança els somnis es compleixen. I la ciència, com he dit, és molt inclusiva. La ciència necessita mirades diverses, històries diferents i persones valentes que vulguin fer aquest món un lloc millor per a tothom. Soc la Cristina Enguita Fernández, antropòloga, actualment científica titular de la Institució Milà i Fontanals d'Humanitats, del CSIC, aquí a Barcelona, i col·laboradora també a Miss Global. No tinc un record molt exacte, ni molt clar de mi mateixa com a una nena molt interessada en la ciència, però sí que penso que de petita sempre havia estat una persona molt observadora, molt obnubilada, molt pendent del meu entorn. Aleshores, penso que d'alguna manera això conforma aquesta mirada cap al món i cap a la societat. I crec que vaig començar a interessar-me per les ciències socials, seguint una mica a partir de la universitat, que vaig començar a estudiar psicologia, i a partir d'aquí sí que és veritat que vaig continuar un camí molt marcat per l'interès cap a les ciències socials, definint una trajectòria més cap a la psicologia social, i perquè jo crec que en algun moment vaig entendre que per entendre el comportament, que era el que de petita sempre m'interessava i em quedava observant el meu entorn, necessitava entendre-ho des de la col·lectivitat. Vaig saltar de psicologia social a antropologia social, junt amb un interès cap a les societats africanes, que em va sorgir arrel d'un viatge a Sud-àfrica amb amics, i és a partir d'aquí on vaig voler quallar una mica aquests dos interessos. El 2009 vaig gaudir de l'oportunitat d'estar un any vivint a Camerun, on vaig poder entrar en contacte amb la que seria el meu objecte de recerca al llarg de molts temps, que és la comunitat Bororo a Camerun, i poder fer recerca molt en la base, molt compartint amb la comunitat, entenent els seus significats.
A Is Global vaig arribar-hi just després de llegir la tesi. La iniciativa de salut materno-infantil i reproductiva buscaven una persona amb experiència antropòloga, amb experiència en contextos africans. I d'alguna manera tota aquesta etapa de treball a Is Global m'ha permès consolidar-me com a investigadora i continuant enfortint tot i que sigui en l'àmbit de salut, continuant enfortint tota aquesta línia de treball des de l'antropologia sobre les societats africanes. Ja des de ben petita sempre havia tingut com una curiositat pel viatge i per altres mons. Jo crec que la meva feina m'ha permès justament alimentar aquest esperit viatger, no? Fer treball de camp i col·laborar amb investigadors de diversos països, de República Democràtica de Congo, Madagascar, Moçambic, Sierra Leone, a Camerun, també a Guinea-Conakry, i bé, i ara, amb una nova etapa que inicio al CSIC, doncs també aspiro a poder continuar amb aquestes línies de treballs en contextos de l'Àfrica al sud del Sàhara. A una nena que es vol dedicar a la ciència li diria que trenqui amb la imatge habitual de la dona científica en un laboratori, que és més que important, però que també hi ha altres maneres de fer ciència i que les ciències socials és una altra manera de fer ciència i que el món necessita múltiples mirades i una d'elles és mirar cap a la societat des d'una manera crítica, reflexiva, i políticament implicada, i animo a totes les nenes que també contemplin aquest tipus de posicionaments.